Moltes gràcies. Us donem la més càlida benvinguda, i més ben dit que mai, més, no? En aquest acte en què volíem estrenar el mural del sí. No se sent? El mural... Sí? Bé, m'enganxo aquí. Doncs en aquest acte que volíem estrenar el mural del sí i la campanya del sí de l'Assemblea de Valls, d'acord? Aleshores, el mural, aquí el veieu, és un mural fantàstic i el que volíem fer abans que res és agrair i donar les gràcies a les artistes que l'han concebut i que l'han dissenyat, que són, no sé si són aquí, però en diem els noms, l'Assumpció Caral, la Sara Prats, la Sílvia Ramal i el Pep Caral. Aleshores, amb ells, un fort aplaudiment. I ara haureu de fer un altre fort aplaudiment pels voluntaris que ho van pintar, perquè les artistes també ho van pintar, però ja sabeu que hi ha una sèrie de voluntaris que després van acolorint el que elles pensen, d'acord? Per tant, ja veieu que és un mural esplèndid i avui doncs queda inaugurat. El mural, el que volíem destacar, a banda que ha quedat molt xulo d'aquest mural, és una mica el que transmet. Per nosaltres el que transmet aquest mural doncs és energia, és optimisme, és alegria, és confiança, així és com arribem nosaltres en aquest moment. I a més una cosa molt important, que hi ha molts colors diferents. Això també ens representa el moviment independentista en aquest procés cap a la república. Doncs som gent diferent i tots en aquests moments estem units en la mateixa direcció. Per tant, aquest mural també representa aquesta diversitat, que és la que ens farà guanyar. I ja que parlem de metàfores i que tenim aquí la creu de cames aquí mateix també, doncs també volíem comentar això. La creu de cames ja sabeu que és una creu de terme de l'antic camí cap a Montblanc. D'acord? Ja sabeu que la creu de cap, que les creus de terme servien per delimitar els termes i per donar la benvinguda a la gent que arribava caminant. Doncs bé, nosaltres arribem caminant en aquest terme. Fa molt que caminem, moltíssim, com a poble fa més de 300 anys que caminem, des que vam perdre la independència, i com a persones, cadascú de nosaltres, fa molt que caminem, perquè hem donat molt per arribar fins aquí, i molta gent hi ha donat molt. Per tant, ara veiem la creu, veiem el terme, veiem la creu de terme, i d'alguna manera aquest mural que està al costat de la creu de terme està fent una mica de mural de terme, ens està dient, ja arribem i ens falta molt poc, d'acord? I amb plena confiança, doncs, si a algú li faltava una mica d'energia, doncs, per això hem portat la xocolata per fer l'últim tram, i si li faltava alegria, doncs, per això hem portat el cava i sobretot la veu del Jordi Jovany, que agraïm moltíssim que hagi vingut, de veritat, moltes gràcies, ho fa sempre molt bé, i bé, amb la seva veu profunda, intensa, com la voluntat, ara això era per fer la metàfora, això també, com la voluntat, li demanem un gran aplaudiment, com la voluntat del poble català per arribar a la llibertat. Doncs bé, ara el que volíem fer és acabar amb un altre aplaudiment per tota la gent que ha fet possible que arribéssim a aquest terme, que ja estem a punt d'arribar a la República Catalana, que farem entre tots i per a tots. Demanem un aplaudiment per tothom que ho ha fet possible arribar fins aquí i també per tots nosaltres. Vinga, l'enhorabona. Vostre, si és que hi ha cases d'algú. I a les 12 han arribat la fada bona, la Ventafocs, en Tom i Jerry, la bruixa Calixta i en Bambi, Moby Dick. I l'emperadriu, sí, sí, i Mortadelo, i Filemón, i en Guillem Brown, i en Guillem Tell, la Caputxeta Vermelleta, el Llop Ferotge i el Caganer, en Cocolissó i en Popeye. Oh, benvinguts, passeu, passeu, ara ja no falta ningú,
O potser sí, ja me n'adono que tan sols hi faltes tu. També pots venir si vols, t'esperem, hi ha lloc per a tots. El temps no compta ni l'espai, qualsevol nit pot sortir el sol. Vinga, que l'1 d'octubre sortirà el sol.